izquierda y tira. Y tira. Y tira y se entra bien, más se entra todo. Va, te en va! Ara ja entrem, hòstia, ara encara devem 3-4. Sí. Entrem no es nota molt, jo té molta picardia. Vinga, Jordi. Molt bé, va, Uri. Entrem té aquell punt d'anar-hi també molt imparit. Fent dos, tres. I és ràpid també. Sí, és com un pas a dalt. Ràpid, Jordi. Sí, sí. Hombre, Juli! Hombre. Aquí tenim el crac, màquina. Ja jugueu a estadis, veig, jo. Sí. Mira quin fred, tot un partit ben fred. Sembla de la noeta, això. Heu jugat, Juli, o no? No, juguen un migdia. Juli, què? On va? Matel! I vas a l'altre camp? Què juguen aquí? Endavant, Joan, endavant! Vinga, traieu-li. Molt bé, Pol! Molt bé, Pol! A dalt, a dalt! Bé, Pol, bé! Bé! Mauri! Corre, Jordi, corre! Va, Jordi, va! Vinga, te l'emportes. Sí, Jordi, sí. Vale, vale, va. Joel, més amunt! Joel, més amunt! Sí, Joel, més amunt! Anem? Doncs mira, penso que n'han fet. Un en Joel, l'altre en Joel... Estan perduts. I l'altre en Marc. No sentia les campanes? No sentia les campanes? No. Has dit tocar les campanes? Estàs preparat per després? Sí? Tens ganes ja, eh? Estan tots junts, tio, estan tots junts. No, no m'he hecho dormir encara. Va, Aniol, bé, Aniol, va! Estan descol·locats. Veus que estan tots allà mateix? Sí, sí. Hi haurà una contra d'en Telme, ja veuràs. Mira, tens allà, però... Va, fora, fora! Fora, fora, que hi ha Entel! Porta! Va, marxa, marxa! Sí, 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 sí! Sí, sí, sí! Molt bé! Ui, dite, molt bé! Pots pitar falta, res, igual. No ho era, no ho era, eh? No? No, està encès de massa pilota. Va, Joan, va! Tapa, tapa, Joel! Molt bé, molt bé, Jordi! Molt bé! Això ho trenem ayer. Matel, vinga, Tel! Oh! Nos vamos. Va, va, Jordi, sí, sí, Jordi, sí. Tres i a la banqueta a descansar, que no em facin masses. Aniol, molt bé, Aniol. Que retallaré, que no, eh? Pip, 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 pip. Sí, sí. Sí, sí, sí. No recorde xus. Bé, bé, Aniol, bé, bé, Aniol. Va, marquem. A Joel Mar, aquí. L'han matat, Joel, l'han matat. Està ahí. Se pon, Iol. Va, sense mitja. Sí. Feu fort. Molt bé. Bé, Uri. Vinga, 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 Uri. Vinga, Uri. Vinga, Tel. Vinga, Tel. Sí. Vinga, la porteria, porteria. Bé, Aniol, bé. Bé, Aniol, bé. El vostre Aniol. Endavant! Amunt, Pol, amunt! Sí, sí, Pol. Donem-la.
Mauri! Mare, molt bé! Darrere, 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 que us aneu tots, darrere, que aneu. Aviam si en pillem una contra ara amb el Telma de Lluís. Sí, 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 és la que falta, eh? Patel! Patel! L'Oriol també ho espera, eh? Sí. Jordi, una ajuda! Sí, mira com retalla. Ajuda! A Jordi! No vés-hi, tio. Ara. Va, Jordi, va! Va, Joan, a la porteria! Molt bé, Niol! Joel, al mig! Al mig, a la porteria, Joel! Va, tens! T'ha de tanta intenció. Que te seguim amb la porteria. No he de tenir que concentrar tant, tu, perquè... Que tensió s'ha puesto, que s'ha perdido ahí el... Avorrido. Fora ara, fora ara. Joel, al centre de la porteria! Va! Va, te va! Ara! Hòstia! Sí. Ah! Que mala gent, no? Que mereixia, no? No n'hi queia... Va, Joel, va, va! Molt bé! Mereixia. Va, Joel, va! Molt bé! Mereixia. L'ha regatejat a dos de cop. Sí. 3-3, molt bé. Va, va, va. Vinga, fort. Ara. Fort. Bé, Pol, bé! A mi. A l'Uri. A l'Uri. Bé, Uri. A Uri. Cric, cric, que li ha fet. Sí. Torni, torni. Sí, molt bé. Bé, Pol. Vinga, Telm, vinga, Telm, falta el teu. Vinga, Jordi, ara. Va, Jordi, va! Va, Jordi, molt bé! Joel! Al mig! Ai, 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 ai. Molt bé, Telm. Bé, Jordi, bé. Ho tenim. Agafarem algun rebuix d'aquests, nosaltres, o no? Sí, eh? Al final quedarem amb màniga curta. Ara sí. Vinga, ara sí. Molt bé, nen. Ja, ara sí, Telm. No, ja està, ja està. No cal ni que mireu. Una parada que ha fotut. Amb una mà, eh? Mauri! Mauri, va, posa al mig! Vaya parada. Va, treu-li. Va, Joan, no jugar la contra. Sí, home. Sí, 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 no ha sigut. Que hi ha un porter que fa molt bé. A Joan! Molt bé, Joel! Bé, Joel, bé! A porteria, Joel! Tapa, tapa, tapa. Està ben tapat, aquí, està bé. Va, Jordi, va! Ara. Sí, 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 sí. Vale, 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 vale. Ja, està bé, per burro. Pobre. Todavía se está quejando. Res, res. Sí, sí, sí. No, sí, l'ha dao, l'ha dao. Pica. Ha fet fort i bé, bé. La porteria és burro i havia acabat. La porteria està al mig de porteria. Venga, por tema que no tenemos, pero ya que la tema para darle una mano. Però tela, eh? Perquè el Telma ha tirat xunta, xunta fort, eh? Vinga, fort, va! Sí, sí, tu banda, bé, bé, bé! No surtis del camp, no surtis del camp, home! Està bé, està bé, està bé! Va,
És que no saben les ratlles, hòstia, n'han pintat el camp. Hola. Ara li han cascat el xip, tu. No té os, ja li va bé, perquè no té os. Quina edat? 5 o 6? Es en el de arriba, tenéis que salir con el gerona, pues. Tenéis que salir y hay un campo al lado. Sí, Roger. Encara estem esmorzant. Sí, Roger, t'ha durat l'entrepà de dos dies. A la mañana. Era grande, eh? A fort, fort, fort. Vamos, Jordán! Ai, la contra. Ojo! Vale, Joel! Ai, portero. Ai, portero. Que bé. Molt bé. Bé, bé, bé. Endavant, endavant, endavant. Fort. Llarga endavant. Ha hecho lo justo. Hòstia, Joel. No, no, està ahí, està ahí, està ahí, està ahí, portero. Ai, que bé. Ai, que bé. Sí. No passa nada. Vale, vale, vale. Va, Girona, va, molt bé, va! Vinga, que s'acaba. Sí, ja està, ja passa un minut i mig, eh? Així ja hem d'impugnar aquest... Aquesta lluny. Quina llàstima, tu. Endavant. Passa, passa, passa. Mauri, va! Mira en Jordi, en Tel. Ai, Jordi. No tinguis por.